primer pas per regular la circulació en vehicles de mobilitat personal per les franqueses. El ple d'aquest dimarts ha aprovat de forma inicial la seva ordenança, que depenent del període d'exposició i els recursos podria començar a aplicar-se d'aquí a un mes i mig. La normativa fixa en 15 anys l'edat mínima per conduir-los i els 25 km/h com a velocitat màxima, a més de l'obligatorietat d'utilitzar casc, reflectants i timbre. Aquest tipus de vehicles hauran de circular fora de la vorera i les places i les infraccions seran sancionades amb entre 100 i 200 euros depenent de la seva gravetat. Des de l'equip de govern, Montse Vila ha defensat que volen garantir la seguretat dels usuaris però també dels ciutadans i que aposten per la pedagogia abans que la sanció. Des del Partit Socialista, Marta Retxe ha aplaudit l'aprovació pel que ha qualificat de problema no només de seguretat individual, també col·lectiva. Rafa Bernabé, d'Imagina, ha alertat que ara aquests vehicles circularan per la via pública amb tot el que això suposa. Amador Doncel, de Ciutadans, ha destacat que el camí de buscar el consens sempre és positiu, mentre que Maria Forns, de la CUP, ha justificat el seu vot en contra perquè considera que l'ordenança està feta amb esperit sancionador i que cal, diu, una estratègia per l'ús de la bicicleta i un carril senyalitzat. D'altra banda, el ple també ha aprovat que bars i restaurants amb terrassa a la via pública puguin bonificar un 75% de la taxa per l'ocupació de l'espai públic amb taules i cadires. La bonificació s'aplicarà d'ofici sense necessitat que els interessats ho hagin de demanar. Finalment, el ple ha aprovat que el carrer Astúries a Bellavista passi a portar el nom de la metgessa i pedagoga Maria Elena Maseras, primera dona matriculada a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona al curs 1872-1873. El canvi ve arran d'una proposta d'alumnes de l'Institut Lauro que fa un any van demanar més noms de dones als carrers i espais públics del municipi. En aquest sentit, també s'ha aprovat posar nom de tres dones rellevants més a futurs passatges del sector R: la matemàtica i física sèrbia Mileva Maric, la física italiana Laura Bassi i l'activista afroamericana Rosa Parks.